Ah, vull dir, ja anem preparant el millor obriat de Mallorca. La Paquita ara va preparant el fondo del pop i posem dos ets i un pot de ceba. I jo ara he duit el frit de matances i un parell de callos per acompanyar el briat. Els briats aquests surt de totes les receptes que fèrem en el llibre de cuina de Can Vià Felip. Tant el conjunt de diversos plats, com el frit de matances, callos, que va mà a l'andalusa, croquetes de pollo, pots d'ensaladilla. Ara he posat la ceba, dos aïllats, posarem un poquet de moraduix, dues fulles de llorer i un prou coent. El coent no t'has d'oblidar. No, jo. Ha de picar. Pica, ha de picar. Enguany va ser el primer pic que s'ha de fer el concurs de gastronomia i van tenir la sort, o la certesa, no sé, d'haver guanyat el primer premi del variat de Mallorca. El millor variat. I per aquesta raó mos hem reunit ara per mostrar a la gent que així com se fa el millor variat de Mallorca. Posant la màtiga. Sí, la màtiga. No li posaré tot, però. No, basta. Has posat les espècies ja. Ara hi posarem prou coent. La cuina du el seu temps i el menjar fet a poc a poc diuen que és més gustós. No sé si és per cunyac o brallana o si és que és veritat que sigui més bo. Com és que se te va ocorrir fer l'insígnia d'un cap d'un cavall? De posar a la roba i a les... Bueno, l'insígnia aquesta de Can Vià Felip va sortir perquè sempre ha estat un bar de cavallistes a Palma. I va haver un gosador que li va posar a Can Vià Felip un bar de poble, un racó de ciutat. I per això de poble, pues, hem de treure coses del poble. I, clar, nosaltres érem cavallistes, teníem aquest cavall que va ser molt bo i vam passar gust i vam treure el cap, una litografia del cap, i vam trobar que estava bé per posar les servilletes i la roba, això. Bueno, l'emblema de la casa és el cap d'aquest cavall. No, el petit és generosa, no m'hi ha prima, s'ho vi. Però bé, en la bon cuiner no mesuren molt les coses, és tot d'una que... Tot d'una que mires prim, mal assumpte. Has d'anar... Has de pegar en la corda grossa. Ara he posat el pop. Com és que te va pegar la barrera de fer de la cuinera? Culpa teva. Culpa meva, ja hi som. Hombre, jo m'agradava, sempre m'ha agradat, doncs... Però quan me vas proposar venir a fer feina, i de cada vegada m'ha agradat més, no? A veure, m'agrada. Hombre, ja fa molt d'anys, m'ho sé. Sí. Doncs m'ho he après de fer coig de plat, d'allò avançar. Hombre, qualque cosa he après. Però jo ja en sabies, però segons que no. No. Jo callos, per exemple, no m'havia fet mai, a casa nostra. Ni llengo, ni manites. Totes les moltes coses no les havia fetes. Bueno, també sou aquí d'un pot d'interès. Hombre, sí. Ja fa molt d'any que està al frente dels fogons. Jo me vaig retirant a poc i ella va agafant força. Tota sola, tota sola. Tot té un començament i un acabament. Sí. Qualcú havia de seguir. Hombre, això ha d'agradar, perquè poc hi posa amb el grell. Jo crec que sí, jo crec que ja. I això ja no li fa falta. Pot posar una mica més de sal. Coent en part n'hi poses més, eh? Trobes? El coent és pica-pica autèntic. Així l'ensaladilla llavors ho rebaixa una mica. Quan feim el briat, damunt hi posàvem una curada d'ensaladilla i sempre ho rebaixa. Ha de picar? Claro, per això se diu pica-pica. Tu què t'agrada més de dins els variats, de tot el que hi posam?
No t'ho sabria dir perquè som menjador i m'agrada tot. Però... pintures frit de matances. Sí. El pica-pica té un altre gust i una altra cosa, però jo tenc que estar baix tan coent i m'estim més un pot de frit no estan coent. Bueno, això m'ho pareix que ho poden posar dins un plat, si trobes. Ah, bueno, ja. Posa'm aquí de dins. Anem per feines. M'ho va anar bé amb aquest altre. I tu com és que te va pegar per tenir un bar? Bueno, jo havia anat molt per mig i havia fet feina de cafeter i duia cafè per bars i m'ha pegat ganes de muntar algo. Fa molt d'anys. Sí, bueno, sí, s'ha content de molt ja. Però vaja, varen començar en el Poli Deportiu San Fernando, que venien molt de les joves, treballadors, això, i molts no els bastava un llonguet o un bocadillo. I ells fèiem frit, i un altre dia fèiem callos, un altre dia una altra cosa, i fins que llavors, quan varen fer el llibre de receptes mallorquines de Mià Felip, varen decidir potenciar el variat. I crec que ha estat un cert, perquè la gent hi pega molt, i bé, tu ho saps, també sí. Ja fa bastant d'any que ets en nosaltres. I... però dels variats és una cosa relativament nova, no és una cosa... Bueno, antigament ja hi havia alguna cosa, però en el poble més que Palma. I a Palma nosaltres ho hem fomentat molt, perquè no es podria dir-ho, però que ha enviat el Felip ho conec quasi tothom. Quasi tothom. Començam a muntar l'oïda. Ah, bueno. Me dones el frit. Sí. Posarem el frit. És el primer que... bueno, nosaltres tenim el costum de començar posant el frit, de matances... Totes les coses tenen el seu secret. El variat, molt de problemes que té el variat, a coche puesto, és que se mesclen els guts. I aquí està si poses... Sí, jo crec que ja n'hi ha. Si poses les coses que no tenen suc, això, els vas posant el primer i claro. En fi de que no se mesclen els guts. Perquè el dolent d'un variat crec que és això. Que se mesclin els guts, que no sàpiguen si menges callos o si menges frit. I això crec que és molt important. Hombre, jo crec que també lo important és que nosaltres procurem fer-ho tot molt casolà. Començant des de pelar les patates. Això, i sí. Com si ho féssim per cà nostra, ben igual. Jo crec que l'èxit del variat de canviar el foie, però en part és el gest. Que no hi ha res que no sigui fent nostre. Tot ho feim al dia, en primera al dia, i en segon res de precocinar ni patates congelades ni coses d'aquestes. Ara podem posar ensaladilla. Sí. Serà grosa. No mires prim, tu. No. Bueno, també, no dius... si molt miren en altre, ja. No dius tu que no se n'han d'anar amb gana, jo això. Claro, m'estim més que se'n vagin fora, però hi ha gent gana, això sempre ho he dit. Bueno, tu saps que primer els compraven congelats, sí. Els calamars. Però van tenir problemes, que la gent morda per mentida que un puesto, com a Can Vial Felip, que donin calamar congelat. Sí, ho trobava. I va ser quan varen començar a fer els calamars altres, feien les tances en elles, i llavors ho feim a l'Andalusa, a fi de que... i ho feim mal moment, i la gent no ha tingut cap pell de bus. No, només és enfarinar i fregir, són sí. Molt bons de fer, i són molt més bons, claro. Sí, és una altra història. Però sí. Va, això són els anys que ho du, vas progressant un poc per allà i un poc per allà, i escoltant la gent, pues, i fent, ja és una croqueta, o dues ni per a dues. Dues perquè és no. Gros. Sí, un variat gros. Un variat gros, dues croquetes, o no? I la gent... La gent, si ho troba bo, menja molt. I és que no hem de mirar prim tampoc. No. I doncs això és un variant, nosaltres ens servim així. Ah, ui. Què te pareix? Monada.
a menjar, no? Sí. Ja és que nosaltres... Sí. Ja hi estan massa pesats, ja n'hem vist molts. Sí, sí, ja n'hem vist molts. Ja n'hem menjat massa. Que mos hi feiem. Sí. Esperant que vos agradi, si ho tasteu, i mos direu si el mèdic d'haver guanyat aquest trofeu del millor variat de Mallorca, a veure si és que és oblidat o si és que efectivament el variat val això, val la pena. Per nosaltres ha estat un honor molt gros per guanyar aquest premi. No ho esperàvem, des de luego. Però, vaja, mos ha estat una satisfacció molt grossa. Gràcies a tots.